Warning! El vídeo que vas a veure a continuació està realitzat per professionals de les animades i les tonteries més absurdes d'esta nostra galàxia. No intentes imitar en casa res del que facen estos males bèsties si no voleu convertir-vos en un d'ells. Avisats esteu. O no, a veure, a mi ja m'és igual, feu el que vulguis el pardal perquè ja em teniu hasta els collons. Buenas noches, profesor Dumbledore. Bona nit, Harry Potter. ¿Son ciertos los rumores, Albus? Eso me temo, profesora. El bueno y el malo. Y el malo. Y el malo. Drop the broom. Leviosa! Reyes, com va l'assumpte? Avui estem en casa Jimmy de l'Ombre, podeu observar que així no és el meu hàbitat, el meu lloc on faig vídeos, sinó que avui m'he vingut així, a casa Jimmy... My house? Exacte, a saltar-los a casa i anar a fer un challenge, una cosa especial. Com molts sabeu, en internet hi ha molt de challenge en plan... Les grajeas de Harry Potter, que hi ha unes que sabor a vòmit, sabor a caca. A un podrit també, a un podrit. El challenge consisteix en el següent. Així tenim un bol en una sèrie de reptes que m'he inventat jo en ma casa, que n'hi ha uns reptes molt extrems i uns reptes molt fàcils. Els quals no tinc ni idea de què va res. No tinc ni idea. No tinc ni puta idea, la veritat. Total, que tenim que escollir... Ui, que se me cau. Que tenim que escollir un repte i tenim la possibilitat de fer-lo o de no fer-lo. Si no el fem, tenim que provar una grajea. I això és el càstig. Però la grajea pot estar bona o pot estar mala. La qüestió és vomitar. La qüestió és vomitar. I això és aposta per això. Exacte, això és per vomitar. Qui comença? Va, jo soc l'anfitrión, deixa que comences. Pedra, per, tisores. Hijo de puta, que em fes que la trau el paper. A mi sembla grajea, ja, per pedres. Anem a triar. Mucha suerte. N'hi ha fàcils i n'hi ha difícils, eh? Sí? Sí. Llava les dents en una granera? Sí, home! Ara està l'opció de fer el repte o de no fer-lo i mitjar-te una grajea. I collo, és que me muero de una intoxicació o algo de graneril. A veure, llevar-te les dents durant... Però tu què necessites? A veure, li ha tocat llevar-se les dents en una granera. En la Nimbus 2000, tots que quedaven llevar-te les dents. La granera que tinc en casa? La granera que tens en casa. No, de conya, de conya. Entonces, com escollir que no, tens que triar... Però sense mirar, sense mirar... Ah, sense mirar. Una grajea. Oh, una blanca. Una grajea para cambiarnos. Grajea vertibol en todos los sabores. Me gusta colonia. ¿Cuál será ese? Ese Reyes. Earwax. Earwax, sí. Era de los oídos. Pues no tan desagradable. ¡Es que estoy acostumbrado! Me toca a mi. Va. Te cedo los honores. Ay, estic molt nervioso. Repte del cubito I la y sal. la sal. ¿Això de qué es? El repte del cubito i la sal. ¿Y a pegarte o en la pell? Sí. M'ha tocat el repte del cubito i la sal. Per a qui no ho sabíeu, és un repte que consisteix en posar-te sal en la mà i un cubito o algo congelat damunt, de manera que en la deshidratació del cubito pues te cremes la pell, te cremes. Ah, ¿es porque te cremes? Clar, te crema la pell. Pensaba que era que se pegaba la pell y todo. I ara... Buah, tio. Suposa que començarà a descongelar-se, però el cas és que si és aigua. No fa res? No fa res. ¡Oh, de puta, no! No sé res. Com no m'ha fet una puta merda, vaig a tirar una grajea i a fer la mà. Ja està bé. Marrón caca. Marrón, caca... O tierra, o minxar de gos. Pot ser minxar de gos. ¡Ah, por ustedes! A ver, o... ¡Oh! A veure, jo crec que... Lo mal és que se pega els quixats, aquí, sí? Jo crec que és púding de xocolata. A veure, era o púding... Te fa olor la boca, eh? Ja ho sé, ja. De buena la boca mierda. Diu Nurrit Puixent, això és una merda de gos? Com si una puta merda de gos.
Un Hunterfooter. Com si una puta merda de gos. Han fet una ronda cada una, ¿no? Sí. No perdamos tiempo. Continuem. Com si l'altra volta una granera, una fregona en la meva cara, no sé què te dic. Rebràs una galtà amb escopinyà incluïda? Joder, tio. Va, accepta la galtà. Acceptes la galtà? Sí. Vale, va. Però fes, ho faig un... Joder, que putada. I damunt de sabor a pudín. Oh, sí, home! No tires gargallet, cabró. Vale, 3. 1, 2 i 3. It was at this moment he knew. He fucked up. No, m'ha fumut la merda la galta, tio. Però bueno, no has provat una merda. Parla amb ell i fa la puta merda de caballo, tio. Ponla-li el cul a Trico, eso dirá. Este es Trico. Se supone que ara el repte és provar-li el cul. Lo que té sort és que jo li llamo el cul tots els dies. Accepte el repte. Perfecte. On està el cul? Vaig la cul, ajusta't. Que puta gorrinat, tio. Trico, has complert la teva funció. Jo sé que el meu cul fa més pudor, Uf. My turn. Buah, tio, jo estic patint-ho, I'm asustated. Fes un còctel en els 3 primers líquids que trobes en la nevera. Yes! Cocinero. És a dir, tens que fer en un got 3 líquids i beure-te-los. Vale, ok. Els primers líquids que trobes en la nevera, no? Sí, exactament. Oh. Vale. Este... Vale. Salsa chile, piña! Li dona la consistència. Ja ho tens bé? Sí, Ai, cullo. Vale, lleteta i bona. 2... Una parte de salsa de chile y 2 de leche. Pollo. Caldito. Un trago gran, va, un trago gran, vaig a ser bo. Hay que acabarlo. Sí. ¿Qué tal? ¿Está bo? ¿Qué tal? Sobre la polla. Però jo dic de veres, preferís menjar-me una grajera antes de tornar a fer això, Sí? Jo pensava que anaves a ficar-me vinagre o una cosa així, imagina. Ha sigut benevolente. Ah, te toca a tu? Sí. Espero que siga xuplar-me el piu una cosa així. Venga, vamos allá. No sagrados. Hauràs de llepar-li el dit gordo del peu a l'altre. Jo crec que accepta el recte. Sí? És que no sé què és pitjor, la graguea o el recte, tio. De quin peu vols? Quin peu me dóna igual. L'esquerre. L'esquerre, el tio padrita! ¡Ay, no! Pero no tremoles, cabrón. És fetitxe de pies. Joder, tío, qué puto asco. A veure, em trenques el dit! No, tío. Que sensual ha sigut. ¿Por qué no votamos ya? Mamá. Guasi suat, Le toca a usted. Me toca asesinar a Irene. Venga, vamos ahí. ¿Rebrás una cinturonada de latre? ¿Qué vas a pegar como a Michael Jackson o qué? Es el vídeo más pornográfico que han fet hasta la fecha, Sí. Desnuda tu culo para mí. Vídeo más pornográfico, tío. Joder, esto puede salir en YouTube. ¡Va, corre! ¡Ah! ¡Qué cabrón! No s'ha gravat, ¿Qué ¿Qué dices? dius? Cabrón. Vamos allá. Vamos allá. Con el dulce, tacatá. Veu el líquid del Bitet Challenge. El repte consisteix en beure's el líquid de lo dels jalapeños. Tipo la mateixa quantitat que jo, Vale. I hòstia, què dices? N'hi ha que beure's el liquidet que n'hi ha dins. És tot el paso. Tio, a veure, són jalapeños, Va, acceptaré això. Que sàpiga que he sigut piadós i que no t'ha ficat el mateix que m'haveu jo antes. Ja, però a veure, això a mi el pica molt. Vale, 3, No. Pica, Buala, loco!
¿Quién vive en la piña debajo del mar? ¡Tu puta madre! Está mal, está muy mal. Me pega como una puta bomba, chaval. Yo creo que... Home, espera que no mos sente mal. Home, pues si mos senta mal, pues mira. Es que te juro que pica, el caldo pica. Yo pensava que no, jo pensava que això, jo què sé, només seria del pepinillo. Última ronda. Última ronda. Lleva la escobilla del váter durant 10 segons. Sí. I una polla. I una polla. La escobilla del váter està neta. No està neta. No, que la meva merda no és dura, precisament. No, grajea. No. Grajea. Va, venga ahí. ¡Oh! Otra volta no, esta és la No, això no ha tocat, Sí. Així n'hi ha igual. El més brutal és el primer mos. Fa. I allibera tota la seva essència. Jo no me creuia que això ho poguera fer ni tan de gust. Pensava que era en plan que els youtubers exageraven les coses, però... I ara tenim una invitada... Què diuen? Tani. Va, no tens que mirar. I sense mirar. Aquí té sort encara. Ja. Té sort! Això és tutti frutti? Jo crec que sí. Has que descobrir de què és el sabor. No, això no va. Prova. Aquí fa gust. Un morroïn, Aquí fa gust. Que sé yo, me da una única. Claro, és bonita. Ella és de putada fàcil, Bueno, per ahí, fins així el vídeo d'avui. Esperem que vos hagi agradat moltíssim. A vosaltres us ha agradat? A mi m'agrada, loco. Sí, algunes coses sí, altres no. Crec que podria fer una sèrie d'això, no? Deixeu en els comentaris els reptes que voleu que fem per al pròxim vídeo i quin càstig voleu també per al pròxim vídeo. I els que més mos agraden, doncs els tirarem i n'eixireu en els vídeos. I ja està, I fins la pròxima, pelaires. Ale! Però vols que se penso que sou?